el nom de Cardedeu veritablement ha fet córrer moltes tintes i hi han hagut moltes hipòtesis. Les que trobem més acceptades són principalment dues. Una, la que defensava en Joan Coromines i en Borja Mot, vindria de Ker i de Déu. De Ker, de pedra, i llavors de Déu, d'un lloc on brolla l'aigua. I llavors l'altra hipòtesi que també trobem en diccionaris de toponímia és que vindria de Kerketum, d'un alzinar petit, però en canvi el Cuber, el Moll i en Joan Coromines doncs, defensaven que era molt difícil que la paraula Kerketum hagués evolucionat cap a Cardedeu. A nivell d'hipòtesis, doncs, les que vulguis, que ve dels cardos, no? La versió romàntica i la representació que trobem a escuts, a banderes, en escultures doncs, la flor dels tres cardos, que seria com a Cardona. Llavors hi ha altres versions hipotètiques que podria vindre de caro título, d'un títol estimat, la broma que sempre feia en mossèn Pere Ribot d'estimats de Déu. La primera vegada que es troba escrita el nom de Cardedeu, com el coneixem avui en dia, és el 1264, en un privilegi del rei Jaume I, que autoritza que les qüestions judicials es resolguin davant del batlle de Cardedeu. Aquest mot de Cardedeu va convivint amb el Cardedol o el carotítolo llatinitzat. Aquests són segells i escuts de Carles de Cardedeu,